A veure, a tu què t'apareix? Tu enxufes la càmera per aquí dins i veuràs. Mira, xocolata. I ara se t'es... No, se t'estadora tu. Jo ja remenc. Fet amb molt de carinyo i molt d'amor per tota la gent que vendrà. Aquí n'hi ha bastants de litres, entre una i l'altra, hi ha per menys, entre les dues hi ha uns 80 litres, no? Sí, hi ha uns 40 i pico que havíem mirat abans. Uns 80 litres de moment, més o menys, hi ha. O sigui que pot venir tothom que vulgui. Mentre hi hagi, ens regalarem. Quan s'acabi, també durà coca pujada. A més, és molt bona, feta casolana, també. L'estic remenant, i vull que remenc. A més, està molt de ple aquí, perquè està calentet. Anem a repartir coca i xocolata? Aquí jo crec que només n'hi ha per una vintena i ve recta, perquè la gent és molt golosa. Entonces, de voltes volen repetir, però mirarem de repartir-ne per tots, perquè si no, no aniria l'assumpte. Estan repartint coca pujada. Si en voleu un trosset. Xocolata amb coca pujada, per a tota aquesta gent preciosa que està aquí esperant. Passant fred, fins que hem tingut la xocolata feta. I ara a menjar, a disfrutar de la nit. Això, amb aquest fred que fa... No fa massa fred, però està molt bo. Meravillós. No sé qui la fa, però està en el punt, eh? Si en voleu, està... Bé, per repetir. Pues muy rico, la verdad que sí. Que tots estiguin feliços i que s'arreglessin moltes coses que hi ha per arreglar. Jo desig que tothom tinga molta salut, que siga molt feliç durant el 2016. Salut, amor i feina. Gràcies.